tothom. Vol jugar diumenge contra el Saragossa. Els futbolistes del Mallorca saben que diumenge afronten el partit més important de la temporada fins ara. I avui han entrenat al límit per convèncer l'entrenador, tant que més d'un ha partit copejat cap a casa. Bon vespre. Xerrant de cops, el Nano Soler i els jugadors pareixen decidits a pegar un cop damunt la taula. Com a mínim, ho estan posant tot en els entrenaments perquè diumenge davant el Saragossa arribi una victòria que deixaria l'equip a només 5 punts del play-off d'ascens. El tècnic podrà comptar amb tots els seus futbolistes, a excepció de Pep Lluís Martí, que encara no està per competir. El Nano Soler ha convertit el Mallorca en un grup compacte que va a la una i que segueix les pautes de l'entrenador a les totes. Empezamos a los toques. Dos toques, de momento. Si veo que hay dificultades, haremos un toque, dos toques. ¿De acuerdo? L'equip va per feines i la intensitat és màxima. Tan fort van els jugadors que més d'una vegada es contacta cou. És precisament el que vol el Nano. Intensitat i agilitat per pensar i executar. Toca, eso es! Va, pensar rápido, pensar rápido, va! El d'avui ha estat un entrenament d'aquells que omplen l'entrenador. Fins i tot, els més veterans donen un plus. El Nano ha estat especialment intens en Cassim Adams. Cassim ha cobrat del Nano i també de Xisco Jiménez, un jugador que apunta a entrenador. Xisco ha trobat la seva millor versió amb el Nano, el tècnic que està canviant de manera espectacular la mentalitat de l'equip. El canvi de mentalitat, el canvi de mentalitat, más rápido, aún no vale. I així ha anat tot l'entrenament, intens, efectiu i d'aquells que quan acaba mereix un aplaudiment. I també, com ha de ser, una rialla i qualque broma. Si qualcú ha perdut una escala, que li demani explicacions a Pau Sandrós i a Fofo.